L'actriu tortosina Belén Fabra ha passat el confinament a Madrid, tot i que l'estat d'alarma pel coronavirus va agafar-la a Mallorca, en ple rodatge de la segona temporada de La Caza, una sèrie de televisió espanyola que ha quedat afectada per la pandèmia. L'actriu va tornar a Madrid per acabar Voces, una pel·lícula que també estava en procés de filmació. El rodatge estava plantejat Mallorca exteriors i plató a Madrid. Ja veurem ara com continua, perquè està previst que continua, però no sabem exactament quan, ni com, ni on, però la idea és acabar a Mallorca i després ja veurem com finalitzem el tema del plató. I sí, jo vaig anar a Mallorca, vaig tornar a Madrid perquè tenia que fer una altra sessió de la pel·lícula, que finalment no es va poder fer, però s'ha pogut acabar la pel·lícula perquè era una sessió que es va poder solucionar d'una altra manera, o sigui, una seqüència, diguéssim, però mai hem pogut tornar a Mallorca a continuar amb la gravació de La Caza Tramuntana, que té uns guions fantàstics, que bueno, la primera ja està molt bé, però és que a més és una sèrie molt valenta, els temes que tracta, i estic molt contenta i amb moltes ganes de reprendre aquest rodatge perquè tinc un personatge més molt especial, el que no puc dir massa, perquè seria spoiler, però estic molt contenta, sí. De fet, el rodatge de Voces també va ser accelerat per les notícies que arribaven sobre la pandèmia. Però finalment, esta cinta de terror, dirigida pel debutant Ángel Gómez Hernández, arribarà a les sales de cinema el proper 31 de juliol. Ha sigut molt, molt intens, molt comprimit i a més ens hem tingut que donar molta pressa donades les circumstàncies perquè veiem que potser no ho acabàvem això i finalment ho hem pogut acabar. Belén Fabra ha explicat que molts rodatges s'han vist afectats per la crisi del coronavirus, sobretot els d'aquelles sèries que tenen escenes d'exteriors. És el cas de Com si fos ahir, la telenovel·la de TV3 en què l'actriu tortosina interpretava el paper de Clara. De moment la meva trama estava tancada, no se sap mai si més endavant, altres temporades, però de moment el personatge acabava allà la trama. I ells estan en stand-by també, com tots, o gairebé tots els rodatges, perquè sé d'alguns aquí a Madrid que ja han començat, han fet proves als actors, han pres totes les mesures, sèries diàries que són en plató, que això sempre és una mica menys complicat, com si fos ahir, es fan molts exteriors també, llavors no és només això, vull dir, han de considerar tots els escenaris i han de considerar tot el que podria passar i evitar que passi si és una cosa que no és beneficiosa, diguéssim. I llavors crec que estan sent molt prudents, que és el que hem de ser ara, no? A banda, Belén Fabra ha repassat els seus últims projectes internacionals. Després d'aparèixer en un episodi d'Origin, sèrie de ciència-ficció de YouTube Originals, l'actriu també participarà en un capítol de la segona temporada de Hannah, producció d'Amazon Prime. Considera que el gran consum de sèries a través de les plataformes pot ser molt positiu per als actors i actrius. Pels que ens dediquem al sector és fantàstic, perquè ja havíem passat una època molt dura. Ara tremolem una mica, no?, perquè tot això que està passant, com tots, estem una mica a veure com funcionarem, no?, a la vida, a nivell quotidià, i això afecta a tot, i evidentment també a l'hora de gravar. Però bueno, creiem també que hi ha una part que és positiva, este fet de que hi ha un gran consum de més enllà d'esta situació d'ara, no? I bé, i per nosaltres és una bona notícia.